Molt benvinguts i benvingudes al Pica Lletres, el concurs lingüístic més divertit del nostre país. És un concurs que, ja sabeu, pretén entretenir i a la vegada fomentar el bon ús de la nostra llengua, de la llengua catalana. Els nostres concursants han de lletrejar paraules i sumar el màxim de punts per entrar a formar part del nostre Pica Rànquing final. La classificació general aquesta que tenim, que els donarà opció, sempre que ho facin molt bé, a jugar primer la semifinal i després la gran final. Si us sembla, us presento els concursants del programa d'avui. Aquí a la meva dreta tenim l'Institut Ègara, el grup B, perquè ja vàrem tenir un grup de l'Institut Ègara, i tenim per un costat a la Núria, la Sheila i el Jordi. Demano un aplaudiment per ells, vinga. I aquí a la meva banda esquerra tenim l'Institut de Can Planes amb el seu grup A, això vol dir que en algun moment tindrem un grup B, i tenim la Marta i la Lucía. Un aplaudiment per elles. Recordar ràpidament quina és la nostra dinàmica i és molt fàcil. Tenim de la prova 1 a la prova 5, del nivell 1 al nivell 5, nivell 1 facilet, nivell 5 més dificultat, màxima dificultat, i entremig algunes proves com l'embarbussament, la definició amagada o el barbarisme intrus. I tot això plegat el que fa és anar sumant punts per tal de que nosaltres podem tenir una gran bossa de punts que ens permetin pujar a moltes posicions en el nostre Pica Rànquing. Abans de començar, però, deixeu-me que reparteixi els estics. Aquí a Terrassa ja sabeu que l'hoquei és un esport molt habitual, molt comú, molt famós, i nosaltres tenim aquí una vida per la Núria, una vida per la Sheila i una vida pel Jordi, i en aquest costat el mateix, una vida per la Lucía, una vida per la Marta, i aquest estic també per tu, Marta, que és una vida que vol dir que tenen dues oportunitats. La primera, si s'equivoquen, no passa res. La segona seria la que s'haurien de seure i deixarien de concursar. Doncs tot repartit, tot a punt, fetes les presentacions, comencem. I ho fem amb el nivell 1. Doncs estem al nivell 1, ja sabeu, 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu, i no hi ha homòfons. I comencem, com sempre en aquest programa, per la meva dreta, per aquest equip, que ens anem al Jordi. La teva primera paraula del nivell 1, Jordi, serà vinya. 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 B-I-N-A. Incorrecte, aquesta B és baixa. Ah, clar, la B seria la B alta, no? I hauries d'haver dit, especificar, que era la B baixa. No passa res, perquè de moment només perds el comodí, perds l'estic, i no passa res, i a més, et regalo aquests aplaudiments, mira. Anem cap a l'Institut de Can Planes. Primera paraula per tu, Marta, base. Base, B-A-S-E. És correcte. Anem cap aquí. Primera paraula per tu, Sheila. Premi. Premi. P-R-E-M-I. Molt bé. Molt bé, Sheila. Repetim Marta. No és la primera, sinó la segona Marta. La paraula per tu, Marta, serà vagó. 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 V-A-G-O amb accent tancat. Molt bé, aquest accent aquí. Molt ben situat. Vinga, l'última paraula per aquest primer nivell. Núria, la teva paraula és líder. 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 L-I amb accent D-E-R. Molt bé. Fantàstic. I la Lucía, amb aquesta cara de pena que m'estàs posant, no et preocupis, que la paraula és molt fàcil, ja veuràs, perquè la paraula és sofrir. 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 S-U-F-R. Incorrecte. Aquesta paraula, la primera vocal d'aquesta paraula, és una O, i la primera lletra es diu S. S-O, no, tu has dit S-U, val? S-O. Potser no era tan fàcil, jo he dit que era molt fàcil, però no passa res. Només m'hauràs de donar l'estic, només perds una vida, això vol dir que et permet continuar treballant. Aquest aplaudiment que ve d'aquí. I nosaltres tenim 6 concursants encara a les nostres taules i passem al nivell 2. Doncs vinga, estem al nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem. Jordi, atenció, que ja has perdut un estic, Vinga, som-hi. La primera paraula per tu, Jordi, serà baixesa. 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 B-A-I-X-E-S-A. Molt bé, Jordi, fantàstic. Anem a la Marta. Marta, paraula per tu, loteria. Loteria.
B-L-O-T-E-R-I-A. Molt bé, Marta. Som-hi, Sheila, que te la llenço. Aviam com l'agafes, aquesta paraula. Paraula és sonata. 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 S-O-N-A-T-A. Molt bé, Sheila. Anem a Can Planes amb la Marta i la paraula és conforme. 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 C-O-N-F-O-R-M-E. Molt bé, Marta. Vinga, Núria, aquí ve la teva paraula i és empatx. Empatx. E, empatx. E-M-P-A-T-G. Incorrecte, aquesta paraula acaba amb una X i no pas amb una G. En comptes de TG seria TX, eh? Però no passa res perquè encara tens aquí la vida, l'aplaudiment que ja t'estan donant. I ens anem cap a l'Institut de Can Planes i la paraula per tu, Lucía, serà floreta. Floreta. F-L-O-R-E-T-A. Molt bé, floreta, ho has fet molt bé, eh? Doncs molt bé, amb la floreta que ens acaba d'esmicolar la Lucía, ens n'anem, acabem, segon nivell, i nosaltres passem a una prova que ens agrada molt perquè és la prova de l'embarbussament. Ja sabeu, això de l'embarbussament és una prova que podem acumular 25 punts en cadascun dels nostres marcadors, que no tenim rebot, si un equip s'equivoca, doncs no passa res, no acumula i ja està. Val? Recordeu que l'embarbussament el tenim aquí escrit en aquest targetó, que jo us passaré primer a vosaltres i després a vosaltres, i que la primera cosa que haureu de decidir és qui dels tres llegeix l'embarbussament. I quan ho tingueu clar, després farem la lectura. D'acord? Doncs, si us sembla, aquí teniu el vostre embarbussament. Embarbussament que ara vam parlant. Vosaltres des de casa recordeu, eh? Recordeu que tenim una cosa que es diu aplicació del Picalletres, que és gratuïta, que us les podeu descarregar, i tot això que fem aquí a Plató, doncs també ho podeu fer des de casa, aprendre la nostra llengua, treballar-la, i a més passar-s'ho bé. És molt fàcil, oi? Molt bé. Ho teniu clar? Sí. Sí? Doncs llegeix la Núria. He ensopegat amb un gatet que bevia llet a galet al fons del garatge d'un jutge. Molt bé, fantàstic. Doncs aquesta bona lectura de la Núria vol dir 25 punts que acumulem amb el vostre casiller. I ens anem cap a l'altra banda, us donaré també el targetó, aquí el teniu, us el mireu amb carinyo, amb calma, feu la lectura. Què, ja us heu descarregat l'aplicació? Encara no? Doncs vinga, vinga. Què, ho teniu? Qui? La Marta. La Marta ho farà la lectura. Marta, quan vulguis. Caram, estic fet un flam. M'he perdut dins el boscam i sento un bram que és de bestiam i se'm regira el budellam. Doncs molt bé, Marta. Ho has fet molt bé. Doncs embarbussaments fets, acabats, 25 punts per un equip, 25 punts per un altre, i nosaltres caminem. Cap a on? Cap al tercer nivell. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen.
Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. I aquest tercer nivell ja sabeu que tenim que donem a cada paraula ben lletrejada 30 punts, màxim 10 lletres per paraula, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Som-hi? Doncs Jordi, vinga, que llenço la primera paraula del tercer nivell, aviam com l'agafes. Glamurosa. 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 G-A-L-A. Ai. Incorrecte, t'has fet un embolic. Primer has dit la A i després la L, i és a l'inrevés. Has dit gal, i és glamurosa. No passa res, aplaudiment. I el Jordi de moment s'espera aquí a la cadira, i nosaltres anem cap a l'altra banda per llançar-te tu la primera paraula, que és musculació. Musculació. M-U-S-C-U-L-A-C-I, o amb accent tancat. Molt bé. Som-hi, Sheila. Presidenta. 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 P-R-E-S-I-D-E-N-T-A. Molt bé, Sheila. Està a poquet, però l'has tret, eh? Molt bé. Marta, paraula per tu. Cosmonauta. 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 C-O-S-M-O-N-A-U-T-I-C-A. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la T no hi va cap altra lletra que una A. Has fet això, aquest embolic, i a més veig que estàs molt bé. Ja has posat aquí l'estic, ja tenies tot preparat. Fantàstic, doncs ja no te'l demano. No passa res, encara et queda una vida. D'acord? Aplaudiment, aplaudiment. Núria, et llenço la teva paraula, aquí la tens. Te la presento i és la paraula mataroní. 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 M-A-T-A-R-O-N-I, amb accent. Molt bé. És un moment de dubte que has solventat molt bé. Lucía, vinga per tu, eh? La paraula és badallar. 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 B-A-D-A-L-L-A-R. És correcte. És correcte, ja veieu, eh? Tenim 3 encara aquí en un costat, 2 en un altre, el Jordi que el tenim descansant, però s'ho mira tot en perspectiva, i nosaltres avancem cap al barbarisme intrus. Doncs ja sabeu que aquesta prova del barbarisme intrus és molt senzilla, perquè nosaltres el que farem és que direm 3 paraules, de les quals una no seria admesa a la llengua catalana, és un barbarisme. Recordeu que aquí tenim una figura, que és la figura del pulsador. Quan jo hagi dit la tercera paraula, aviam qui dels dos prem abans aquest pulsador, serà el que tindrà la primera opció per poder dir la paraula, per poder dir la resposta del barbarisme intrus. En tot cas, si la diu correctament, 25 punts, i si no, haurem d'anar al format rebot cap a l'altra banda, d'acord? Doncs mireu, recordeu, fins que no hagi anomenat la tercera paraula, no premeu, no premeu. Doncs les 3 primeres paraules seran saborejar, sobresortir, envestir. Saborejar, sobresortir, envestir. Doncs, Campanes, resposta? La A, saborejar. La A, saborejar. Com ho diríeu vosaltres en català, això? Assaborir. Com? Digues, digues, Lucía. Assaborir. Assaborir. Vosaltres diríeu assaborir. Anem a veure què diu el jurat, d'acord? Vinga. És correcte. És correcte, assaborir. A més, seria assaborir, és una de les maneres de poder dir-ho, això. Molt bé. Anem al jurat, a veure què ens diu. Doncs efectivament, en català, de l'acció de gustar lentament un menjar o una beguda per sentir-ne bé el sabor, en diem assaborir i no saborejar. Molt bé. Doncs 25 punts que tenim acumulats aquí. I ara, atenció, que tenim una segona tongada de preguntes, de 3 paraules més, i tornem aquí a tenir el barbarisme que se'ns ha colat. Vinga, les 3 paraules són bàrbarament, repentinament, avariciosament. Molt bé, Marta, doncs vinga. És bàrbarament, repentinament, avariciosament. Quina seria el barbarisme? La B. La B, repentinament? Anem a comprovar-ho. És correcte.
És correcte. Si voleu saber per què, només cal que escolteu el jurat. En català, d'allò que es produeix de manera sobtada, diem que es produeix sobtadament o de sobte, però no diem repentinament. Molt bé, doncs ja tenim 25 punts més acumulats en el marcador de l'escola de l'Institut Campanes i nosaltres el que fem és, en aquest punt del programa, fer un primer recompte. Aviam quina puntuació tenim acumulada a una i l'altra banda de les nostres taules. El grup B de l'Institut Ègara de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 145 punts. Déu-n'hi-do, molt bé, aplaudiment. I el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès n'ha aconseguit sumar 215. Déu-n'hi-do també. Molt bé, doncs ja tenim el recompte. La cosa encara està molt freca-freca, encara tenim moltes proves per endavant i el que fem ara és que ens n'anem al quart nivell. Som-hi. Quart nivell, ja sabeu que aquí ja comença la dificultat, per això teniu l'opció de demanar-me ajuda amb una paraula que no entengueu, que vulgueu que jo us ajudi amb una definició, sí? I també dir-vos que són paraules que donarem 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, la cosa ja veieu que es va complicant. Doncs comencem per aquí, comencem per la Sheila, val? I la teva paraula totalment desconeguda és... Densificació. Densificació. D, E, N, C, I. Incorrecte, has dit C i aquí aquesta paraula hi té una S. I té una S, no passa res, Sheila, eh? Com que tens encara el bastonet, l'estic, val? Doncs me'l dones, jo me'l quedo aquí, val? I tu continues jugant. I aquest aplaudiment, eh? Vinga, som-hi cap a l'altre grup i la teva primera paraula, Marta, és filipèndula, que no és cap... No t'he insultat, eh? Però la paraula és filipèndula. Filipèndula. F-I-L-I-P-E amb accent obert, N-D-U-L-A. Molt bé. Núria, la teva paraula. Abalançament. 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 A, B, A, L, A, N, C trencada, M, E... Incorrecte. Després de la C trencada hi va una A que t'has menjat. T'has deixat aquesta A, eh? No passa res. Li donen l'aplaudiment i ella ja sola se'n va a la cadira. Val, no te'n vagis més enllà. Eh? Queda't aquí, Sheila, et quedes a defensar aquí el patrimoni, eh? Vinga, som-hi. Paraula per vosaltres, que serà sobreaccedir. Sobreaccedir. Pista. Pista. Accedir. Passar al límit establert o previst. Sobreaccedir. Sobreaccedir. S-O-B-R-E-E-X-E. Incorrecte. Després de la X i abans de la E hi va una C. Anaves molt bé, perquè has fet aquesta doble E, has fet la X, però et faltava la C. Eh? No passa res. Veig que no tens estic, no? Doncs tranquil·la, te'n vas a la cadira i tu mires des d'allà. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Sheila, paraula per tu, pel teu grup, i és aquesta que ve ara. Formigonera. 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 F-O-R-M-I-G-O-N-E-R-A. Molt bé, Sheila. Lucía, vinga per tu. Motivacions. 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 M-O-T-A-V-A-X-O. Incorrecte, la lletra que hi ha després de la T és una I. És que em posaves aquesta cara com de pena. Eh? Molt bé, tu encara tens aquest estic, eh? Molt bé, no passa res. Acabem la prova número 4, el nivell número 4. Fixeu-vos com estem, diríem que empatats, val? Perquè tenim una persona aquí d'aquest institut, una persona aquí d'aquest institut, dos concursants, i nosaltres ens anem a la següent prova, la definició amagada.
Doncs ja sabeu, la definició amagada és una prova que jo el que faré és dir-te una paraula amb tres definicions, de les quals, de les tres, només una és la correcta. Val? Si la dius correctament, sumarem 25 punts en el vostre marcador, i si no, l'altre institut tindrà opció de rebot. Sí? Doncs mira, et llenço la teva paraula, és cascavellic. Cascavellic, un moment. Primera definició, cascavellic pot ser pruna petita, cascavellic pot ser raça de gossos nans, o cascavellic pot ser botó dels uniformes militars. Pruna petita, raça de gossos nans, o botó dels uniformes militars. Cap a on anem? La última. Cap a botó dels uniformes militars. Anem aviam què ens diu el jurat. Vinga. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Anem al rebot. Marta, tens l'opció. Et queden dues, que és pruna petita o raça de gossos nans. Cascavellic. La primera. La primera és pruna petita? Per què diries que és la primera? No ho sé. No ho saps. Perquè és o la primera o la segona, no? Sí. Val, perfecte. Aviam què diu el jurat. Molt bé. Doncs la Marta el que fa és acumular 25 punts més en el marcador del seu equip, i ara el que ens anem és a la paraula que us tocaria a vosaltres, que si la dius a la primera, fantàstic, i si no, la Sheila tindrà opció a rebot, d'acord? Doncs mira, la vostra paraula és betza. Betza. I betza pot ser una guitza d'un cavall, pot ser la panxa grossa, o pot ser un habitatge típic del País Basc. Betza, guitza d'un cavall, panxa grossa o habitatge típica del País Basc? La C. Tu dius que és un habitatge típic del País Basc. Has anat al País Basc alguna vegada i has entrat en una betza, no? Clar, és que és això. Aviam si el jurat també ha entrat en una betza. Doncs no, sembla ser que no. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Doncs vinga, Sheila. Mira, tens l'opció de guitza d'un cavall o una panxa grossa. La A és una guitza del cavall, eh? Anem a veure si és una guitza del cavall. Vinga. Doncs no, tampoc és correcta aquesta resposta. Betza és com s'anomena una panxa grossa a, per exemple, Menorca. Val, doncs ja ho sabem, eh? Quan veiem una persona amb una panxa, un panxut, li podem dir que té una gran betza, eh? Doncs molt bé, nosaltres no acumulem punts en aquesta prova, no passa res, perquè encara ens queda la cinquena, que és el cinquè nivell, déu-n'hi-do, el més difícil. Som-hi. Cinquè nivell, mireu, 100 punts per paraula ben lletrejada, que déu-n'hi-do, que són molts punts, paraules a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més submòfons, més manlleus, més cultismes, ara sí que la cosa és complicada del tot. Tenim aquí dues concursants, la Marta i la Sheila, i comencem per la Sheila. La teva paraula, Sheila, és malintencionadament. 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 M-A-L-I-N-T-E-N-C-I-O. S'ha acabat el temps, Sheila, perquè a més l'havies d'haver dit una mica més de pressa. Anaves molt bé, eh? Però clar, és una paraula molt llarga, amb moltes lletres, i havies d'haver corregut una mica més. Val? No passa res, fem-li un aplaudiment, que ho estava fent molt bé. Ho estava fent molt bé. Tu tampoc en tenies estic, no? Bueno, no ha passat res, perquè saps què vol dir això? Que pots anar a descansar amb els teus companys. Sí? Seu, seu. Molt bé, eh? Moltíssimes gràcies, perquè ho has fet molt bé fins a aquest punt. Anem cap aquí, Marta. Estàs aquí sola, eh? Aviam com va la cosa. Vinga, la teva paraula. Interprofessional. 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 I-N-T-E-R-P-R-O-F-E-S-S-I-O-N-A-L. Molt bé, Marta. Hauria d'anar cap allà, però em quedo aquí, encara, perquè anem a la següent paraula, que la defenses tu també, que és deshidratació. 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 D-E-S-H-I-D-R-A-T-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé.
I la darrera paraula, que encara continues defensant tu i encara tens aquí una vida, vull dir que vas força bé, seria espectrogràfic. Espectrogràfic. La pista. Sí, l'ajuda, m'ho imaginava que m'ho diries, eh? Relatiu a l'espectrografia, la tècnica de registre dels espectres d'una radiació electromagnètica. Espectrogràfic. Espectrogràfic. E-S-P-E-C-T-R-O-G-R, amb accent F-I-C. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé, la Marta, que posa punt i final a la intervenció del seu equip i també posa punt i final al que seria el nostre programa d'avui. Abans, però, el que volem és, us convidem a que us apropeu a la taula, ja veureu, vosaltres també, perquè companys de la Marta, de la Sheila, del Jordi, professors que heu vingut, el que volem dir és, el primer de tot, el recompte d'avui, ja veureu. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Institut Ègara de Terrassa ha aconseguit sumar al final del programa 185 punts. 185 punts, molt bé. I el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès n'ha aconseguit sumar 580. Déu-n'hi-do. No n'hi ha prou, ja sabem quants punts tenim en el programa d'avui, quants punts tenen cadascú d'ells, però això ja sabeu que ho hem de situar amb la nostra classificació general, que nosaltres li posem un nom, Pica Ranking. El nostre Pica Ranking al final del programa d'avui queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'escola El Cim de Terrassa amb 340 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet amb 405 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès amb 580 punts. I en primera posició, el grup B de l'escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Déu-n'hi-do, molt bé, molt bé, molt bé. Aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu. Aplaudiu perquè aquests quatre instituts que acabem d'anomenar de moment són els que estan a dalt de tot del Pica Rankings, però encara queden molts programes classificatoris i això voldrà dir que ens queda una llarga trajectòria per saber quins seran els semifinalistes i quins seran els dos finalistes del nostre concurs. I això ho anirem esbrinant setmana rere setmana. Avui, doncs, gràcies Núria, Sheila, Jordi, gràcies Marta, Lucía, gràcies a tots vosaltres per venir i animar els vostres companys i els professors que heu vingut dels respectius municipis i dels vostres instituts, i a tots vosaltres, que ens veurem la setmana que ve. A on? Al Picalletres. Que vagi bé. Adéu, adéu.